Mercuri és una peça de gran format que vam fer l'any passat, en el 2023. Va formar part d'una exposició que es va fer en el Museu del Disseny a Barcelona. I ara ja és la tercera vegada que la portem i ara pues, és una peça que es basa en el Mercuri, no sol el déu Mercuri, que és el déu de les ales i una mica travieso, el déu, sinó en el mineral. El mineral Mercuri està en els projectors. Jo faig servir per a les meves peces visuals el dispositiu, normalment és un projector, i ara el projector ha canviat molt, també perquè ara tenim moltes pantalles de LEDs, altres dispositius, i perquè els antics projectors tenien mercuri i ara pues, se prohibiran. I bueno, pues, tota aquesta idea també per a fer homenatge a los antics projectors me semblava molt interessant. Mercuri és una peça feta amb art generatiu. Està feta, els pincells són algoritmes i té una part bastant abstracta, a mi m'agrada molt fer servir l'abstracte, però també aquesta vegada pues, vull més allà i hi ha mons imaginaris que poden ser l'espai, poden ser el fons marí i bueno, comença des d'un dibuix més de 2D, més pictòric, i a poc es va transformant a una peça més de 3D.